Sardanistes Franquesins ha impulsat aquest 2017 la Sardana de les Franqueses del Vallès, una obra concebuda com un himne del poble de les Franqueses. Una sardana composada per Dani Pérez amb lletra de Manel Mateo i creada tant per ser ballada com per ser cantada. És una sardana que tant es pot cantar a nivell de coral, sense que es balli la sardana, com es pot fer a nivell de cobla només la música de la sardana, com es poden ajuntar les dues coses. Com que els tres som d'aquí de les Franqueses, a més hi ha la cosa aquesta, que hi ha aquesta... No és un encàrrec així, és una cosa que surt del cor, no? Allò que diu, som d'aquí, hi posem l'afició, hi posem les ganes i ens fa molta il·lusió, vaja. Una obra que ha vist la llum arran del naixement fa cosa d'un any i mig de l'Associació Sardanistes Franquesins i que vol transmetre l'amor pel poble i la seva gent. Tenim dues parts diferenciades, una que potser té més a veure amb la geografia, amb la situació, i una altra més relacionada amb trets històrics o fets que ens defineixen com a municipi. Es parla de l'Expulsada, es parla de la Mongeta, es parla de les cinc festes majors. Una sardana de les Franqueses concebuda com una oda al municipi que ja en la seva estructura musical veu directament del seu entorn geogràfic. I la vaig pensar incloent-hi els cinc pobles de les Franqueses. Els curs tenen dues parts, els llestrers, i inclouen les transicions, els ponts. Que les transicions, tot i que són això, transicions per passar d'un tema a l'altre, tenen certa importància i tenen un caràcter temàtic. Llavors, l'últim tema, a la cinquena part, és com una fusió dels altres, fent la germanor dels cinc pobles de les Franqueses. Una sardana que Sardanistes Franquesins presentarà en dues cites. Una primera estrena a nivell coral, amb la participació de les corals franquesines el proper 11 de setembre, i en una segona ocasió per la Fira de Nadal, el 17 de desembre, on es durà a terme una sardana de lluïment.